Gran final de 2021 pel vòlei Sant Pere i Sant Pau. Els de Blau Steobski han vençut el Xàtiva 3-0 i així tanquen aquest any esportiu. I provisionalment es col·loquen segons a la classificació de la Superliga 2. Recordem que els dos millors, l'intocable Lilla Grau invicta com a líder, i de moment el Sant Pere i Sant Pau serien els equips que disputarien la fase d'ascens a Superliga. Ara bé, hi ha partits pendents per darrere, els màxims perseguidors ara mateix dels cooperativistes, el Barça amb els mateixos punts que el Sant Pere i Sant Pau, però amb un partit menys, un Barça que ha perdut contra l'Illa Grau avui mateix, i el Sant Roque amb 20 punts, dos per sota del conjunt tarragoní, i això sí, amb dues jornades menys. Aquest mateix diumenge el Sant Roque podria avançar els de Blau Steobski a la taula classificatòria una altra vegada si guanyen contra el Club Natació Sabadell, que és el penúltim classificat. De moment, els registres són positius, ho deien, 22 punts, 10 jornades, la majoria de rivals han jugat 9 partits, altres alguns 8, és a dir que la setmana vinent, que és quan es tanca la primera volta, el vòlei Sant Pere i Sant Pau descansarà, no tornarà a jugar fins al 15 de gener, quan ho farà contra el Saire, que és el cué de la Lliga sense cap victòria ja a domicili, a les Illes Canàries. El partit d'avui, poca història, domini absolut del vòlei Sant Pere i Sant Pau, amb sets que han marcat aquests registres, 25-17, 25-16, 25-18, tan sols en el tercer i últim set. Ha anat per davant en el marcador durant un bon tram de duel el conjunt visitant el Xàtiva fins l'11-12. A partir d'aquí, un parcial de 7-0 ha deixat coll avall el partit per un Sant Pere i Sant Pau liderat ofensivament per Elio Carró de Guas amb 17 punts. Bon començament de temporada de l'equip de Tarragona en una lliga amb un nivell a la part alta espectacular i on serà caríssim tenir opcions d'accedir a la fase d'ascens.